resulta que estem per celebrar el Cap d'Any a casa de Dani i m'han fet una encerrona com una catedral. Aviam com us ho explico això. Aviam! Pues resulta que m'han vingut i em diuen que hem de fer un unboxing d'una caixa que porta el meu nom. Pues no sé, som-hi, no? Sí, l'obrim. Sí. Va, doncs l'obrim. Adéu. Hòstia puta. En sèrio? La mare que us va parir. Joder. També hem portat una cosa a nosaltres. I és per tu. Per mi? Per tu. I un per mi. Per mi vol dir la Mercè. Ja tot el rotllo! A veure... Oh! No! Molt bé! Però quina Lois Lane? Quina? La Erika Durant? La teva Lois Lane. La meva Lois Lane. Gràcies, Albert. Gràcies, Irina. Gràcies, Batcova. Que guai! I és la que va vestida de periodista del... Del Planet. Del Planet.